Incendi a la via Augusta de l'Hospitalet de l'Infant. Cap a 2:15 del matí d'aquest dijous 6 de maig, la policia local ha rebut una trucada amb l'avís de l'emergència, i és que una dona alertava des del carrer de l'existència de foc al seu habitatge. Tant la policia local com els bombers i una ambulància s'han desplaçat fins al lloc dels fets. L'incident no ha deixat danys personals i els materials no han arribat als habitatges dels costats, només han afectat a la cuina on s'ha originat l'incendi. La causa del foc ha estat aparentment un cortocircuit en un aparell electrodomèstic. Per tal de garantir la seguretat, la policia local ha acordonat la zona i ha interromput la circulació de gent i vehicles als voltants del lloc dels fets.